Masi, la marca de bandera de la fàbrica catalana de bicicletes Casa Masferrer, torna a donar nom a un equip de BTT del primer nivell, més reforçat encara per la present temporada. Les escoles velles de Sant Andreu de la Barca foren un any més l'escenari de la presentació dels equips Masi de cross country i de descens. La jornada va començar amb una sessió de fotos de l'equip en el circuit de BMX de Sant Andreu de la Barca, on els bikers van muntar les seves Masi Pro SL edició limitada, mentre que Guàrdia i Oulego van fer el mateix amb les Masi Toro de DEA. El grup de cross country destaca l'arribada del sotscampió olímpic Jean-Christophe Perrault, un biker de primer nivell mundial i una figura de gran escala a França, al seu país d'origen. Bonjour, Jean-Christophe Perrault, vice-champion olympique, el nou titular de l'equip Masi, amb grans ambicions aquest any en el campionat del món que es celebrarà el setembre a Austràlia. Pues sóc molt feliç. Aquesta estructura és una estructura familiar, però també molt competitiva, i voldria aconseguir una bona temporada amb l'equip. Amb el corredor Gal, la meitat masculina queda completada per Francesc Carnicer, un veterà amb les ganes d'un juvenil, Israel Núñez, varis cops podi als campionats d'Espanya, i l'argentí Darío Gasco. Disputar cada carrera és un objectiu, totes les carreres són vàlides, i tratar de fer-lo lo mejor posible o ganar todo lo que se pueda. Es que hem acabat la temporada de ciclocross, comencem una nova temporada, que és la de BTT, i bueno, amb grans objectius, intentar millorar el de l'any passat o com a mínim igualar-ho. El grup femení torna a comptar amb Marga Fullana, actual campiona del món, i Anna Villar. Jo crec que sí, de motivació és, i de llanes, de moment encara hi ha de Marga per estona. La veritat és que tindrà una persona com ella, com, tant com a persona com a corredora d'aquesta qualitat, és el millor per fer-ho. Ja en la sala de les escoles velles, mític edifici de la ciutat, i amb l'arribada de Darío Gasco des de l'Argentina, es va donar l'inici de l'acte de presentació davant autoritats i mitjans de comunicació, en el qual el president del Club Ciclista a Palau, Ricardo Pérez, va presentar les dues noves incorporacions de l'equip, Perrault i Guàrdia, i va destacar els èxits obtinguts a la temporada 2008 amb el campionat del món de Val di Sole assolit per Fullana, el desè campionat d'Espanya obtingut també per la Balear, com el de DEA Campoder d'Oulego, així com la resta d'èxits a nivell nacional i internacional dels altres components del Masi Team. El director esportiu del Masi de Rally, Manuel Gómez Ayala, va destacar també el crisol d'experiències que integren l'equip tant en present com en futur. Lluís Oulego, director de l'equip de descens, també va ser molt concret en les seves paraules i va ressaltar que comptar amb el Bernat Guàrdia ha estat complir un somni personal i professional que tenia des de fa temps. Voldria agrair doncs, al senyor Masferrer i la família, en concret la família Masferrer. Per finalitzar, Carme Mas, presidenta de la Federació Catalana de Ciclisme, també va donar el seu agraïment a Masi i la família Masferrer per l'aposta que realitza un any més. La federació estem treballant i volem treballar molt la base. I crec que la base la podem treballar gràcies doncs, a equips com vosaltres i esportistes com vosaltres, perquè jo crec que heu de ser el referent de la canalla, no? De la gent petita que puja. Paral·lelament, Masi equipa varis equips amb vàries especialitats. Per exemple, l'equip UCI de pista catalana Track Team utilitza el model Pro Carbon, una bicicleta monocasc de gran rigidesa preparada per les exigències de la velocitat. Des de fa dues temporades, la Casa Catalana equipa un conjunt on Helena Casas va obtenir, entre altres èxits, la medalla de bronze al darrer campionat d'Europa de velocitat. Als mèrits de la corredora catalana s'han d'afegir diversos rècords d'Espanya en proves de velocitat com els 200 i 500 metres.
Paral·lelament, Inmar Esteban acumula bons resultats a grans premis internacionals com Edimburg i Barcelona, sense oblidar els triomfs als campionats d'Espanya com selecció catalana i les participacions a les Copes del Món. El jove combinat que vesteix de blau està format a més per Antoni Clua, Carles Herrero, Oriol Martínez, Alfred Moreno, Ángel Sixto, Airán Fernández i Eric Martín, el més petit de l'equip en només 17 anys. La tercera branca competitiva de Massi per l'actual temporada aterra directament a la carretera amb el nou equip continental de nacionalitat andorrana i arrel catalana, Andorra Gran Valira. Sobre la bicicleta model Pro Superlight correran aquest any els catalans Jaume Rovira, Carles Torrent, Eduard Prades i Aitor Aznar, Jun Àngel Vallejo, Raúl García de Mateos i Dimitri Chutta. Les imatges corresponen a la concentració que l'equip va portar a terme al Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat, on es van fer totes les proves necessàries per adaptar les noves bicicletes a les característiques de cada corredor. Per aquesta temporada, aquest nou projecte vol estar present en diverses curses internacionals on el seu jove planter pugui progressar sense oblidar que corredors com Torrent o Rovira poden assegurar triomfs.